Amb 60 metres d'alçada, la Torre de les Aigües del Besòs de l'arquitecte modernista Pere Falqués és una de les referències del passat industrial del Poble Nou. A mitja torre hi havia el dipòsit per poder vestir els ciutadans de l'Eixample. Aquest dipòsit doncs, estava pensat per abastir aigua a la ciutat de Barcelona i la seva alçada de 40 metres no condicionada per poder eh, arribar a una cota de 40 metres sobre el nivell de mar. Per tant, els carrers de la ciutat de l'Eixample que quedaven amb aquesta cota de 40 metres quedaven abastits d'aigua, però els que quedaven per una cota superior aquesta aigua no els hi arribaria. Per benefici de la companyia, l'objectiu era fer aquest segon dipòsit de 80 metres però no es va arribar a fer mai. A finals del segle XVIII, a causa d'una sequera, la Torre de les Aigües va passar a tenir un ús industrial i durant la Guerra Civil es va convertir en un element defensiu de la ciutat per les seves vistes privilegiades es va doncs, posar en marxa a l'any 38, bàsicament arran dels bombardejos que van venir de Mallorca, de l'aviació feixista, i eh, es van col·locar tres bateries eh, antiàries de, la, de marca Berlicons Suïsses a la part superior i eh, diguéssim, va estar en funcionament durant la guerra. Restaurada de la mà dels arquitectes Antoni Vilanova i Eduard Simó, es poden apreciar alguns dels seus elements originals del 1882, com aquest medidor de cabal d'aigua de la torre, que recorda un rellotge. Ara, després de 20 anys en desús, aquest patrimoni de la ciutat s'obre al públic amb visites guiades gestionades per l'Arxiu Històric del Poble Nou, que a l'abril i al maig seran gratuïtes.